Arnau nace fruto de una relación de muchos años. Cuando tenía un mes escaso de vida, coge bronquiolitis y tiene que pasar unos días en el hospital. Después de unos días, las sospechas de la doctora se confirman. Arnau tiene histiocytosis de células de Langerhans, una rara enfermedad que afecta a 1 de cada 200.000 niños nacidos al año a nivel mundial. La veritat és que jo ja feia bastants anys que no pujava grans muntanyes després d'Everest, i amb el meu germà d'aventures, amb el Josemi, doncs, plantegem la possibilitat de pujar una gran muntanya de nou, però en aquest cas doncs, una muntanya solidària. Nos citan en el área de oncología del Hospital San Juan de Déu. Cuando llegamos allí, a ese pasillo alargado con consultas a los lados, nos quedamos muy fríos. Al fondo de ese pasillo hay una sala de espera llena de niños enfermos de cáncer. Niños a los que la quimioterapia les ha robado el cabello, el color rosado, las defensas y el tiempo de jugar. Pues seguim cap amunt. Seguim cap amunt, Arnau. A la de 3, Josemi. 1, 2, 3. La histiocytosis de cèl·lules de Langerhans, doncs, pel fet que afecten primer a la població pediàtrica i segon a molt pocs individus, són malalties que tenen que treuen molt poca atenció per part dels interessos farmacèutics o dels interessos de la salut pública, perquè realment no és un problema de salut pública, doncs afecta molt poca gent. Per tant, són malalties en les que o bé les famílies i els investigadors implicats ens hi posem i donem el recolzament necessari i trobem els fons perquè això tiri endavant, o no hi haurà altra manera per avançar.